s'ha de contar, això s'ha de contar. I si ens cal contar, això ens queda començar. Enmig del camp hi havia una casa i en aquella casa vivia una velleta. I la velleta vivia sola. El que passa és que aquella velleta era una dona que sabia fer una cosa molt bonica, que és fer punt de ganxo. Preparats? Xinqui, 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 xop. Xinqui, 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 xop. Feia punt de ganxo i estava ella soleta allí. Bueno, soleta no, perquè fora hi havia unes granotes i les granotes cantaven d'una manera especial. Se sentia el seu cant quan jo vos vaig ensenyar, i a vosaltres també. Quan les granotes fan festa major, canten el so de la seva cançó. Crua, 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 crua. Espereu que vos veig un poc despistats. Gastarem una granota de veritat i a veure si va millor el cant de la granota. Si no, si el conte no es pot continuar. Quan les granotes fan festa major, canten el so de la seva cançó. Crua, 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 crua. Les granotes menjaven mosques, les granotes disfrutaven. Quan de sobte, les granotes deixaren de cantar. I la velleta va dir, senyor, si han deixat de cantar, és que per ell va el gros i el prim i el gros. I qui eren? Eren dos persones que anaven furtant, eren lladres. I la velleta, que estava sola en casa, pensar i repensar, i en qui pensar? En els seus nets, en 5 nets que tenia preciosos. El més alt li diuen Ramon, al segon li diuen Bernat, Martí, Pere i a la xicoteta, però que era més alta que Ramon, li diuen Marieta. La velleta se n'anà a un racó de la cuina, estigué pensant i repensant i s'assomà al forat de la fumeral i va dir: Ramon, compta quan són, Bernat, puja al terrat, Martí, tira-li, Pere, pega-li darrere, Marieta, agarra-la de s'entrenyadureta. I cridaren, i la veu va eixir per allí pel fumeral. El que passa és que, amics i amigues, qui passava per allí pel camí? El gros del prim, els lladres. I els lladres no ho havien escoltat bé. I no ho havien escoltat bé perquè la velleta, que era tan velleta, doncs no tenia tanta veu. I vosaltres, i els que esteu a casa, a veure si us recordem. Quan jo diga Ramon, hem de dir tots, compta quan són. Ramon, compta quan són. Bernat, puja al terrat. Bernat! Quan diga Martí, heu de dir tira-li. Martí! Tira-li, Amèrica! Quan diga Pere, heu de dir pega-li darrere. Pere! Pega-li darrere! I quan diga Marieta, agarra la desentrenyadoreta. Marieta! Agarra la desentrenyadoreta. Aquí ja és un poquet difícil, perquè és de teranyina, desenteranyina. I el lladre, aquell, quan va escoltar allò que havíem dit, corrien, fugien i se n'anaren, i mai més tornaren. I sabeu a quin poble varen arribar? Varen arribar al poble d'Albalat. I amics i amigues, aquells dos, quan arribaren al poble d'Albalat, varen arribar a una casa abandonada, i dins d'aquella casa abandonada, sabeu què van trobar? Van trobar un llibre preciós, preciós, com este que vos vaig ensenyar. Aquest llibre deia, hola, abracadabra. Aparegueren girafes, dos. El gros i el prim van dir, ai, girafes com nosaltres. Diu, calla, calla, com nosaltres. Nosaltres no som tan alts. Giraren el full i van veure dos signes, dos animals que deien, que feliços que som aquí. Varen veure dues granotes grogues, varen veure altres que nedaven. I el gros del prim, que eren un poquet roders, llegint es van tranquil·litzar. Els gatets dient miau, miau. Cada un miolava com sabia i els ratolins estaven en un raconet i els tres gats disfrutaven mirant la lluna. Un, dos, tres i quatre, efectivament, xiquets i xiquetes, quatre, que estava jo descomptat. Dos periquitos, tranquil·lament, cada un dia una cosa. Este dia, cric, i este contestava, crac. A veure, m'ajudeu? Quan jo dic cric, digueu crac. Cric. Crac. Cric. Cric. Crac. El cranc, que estava darrere, que té unes manetes especials, mireu, alceu les manetes, feu. Doncs els crancs que van cap arrere van dir, ai senyor, senyor, el gros i el prim, com han començat el conte i com estan acabant. Els conillets disfrutaven.
la mare conilla amb el seu fillet i li cantava una cançó que es canta també així a Benifaió, que diu: conillets amagar, que la llebre va passar de nit i de dia per Santa Maria buscant a Ramon per tot el món. Amics d'ací i amics d'allà, fiqueu les manetes així. Diguem: conillets amagar, que la llebre va passar de nit i de dia buscant a Maria, buscant a Ramon per tot el món. Conillets, conilletes, ja esteu ben amagadets? Sí! Votaren, se n'anaren i el llibre ens ensenya dos polps que estaven allí abraçant-se. Contenent els braços, s'abraçaren i disfrutaren. I els elefantets, tranquil·lament, deien: mireu allà dalt en el sostret, que ja és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant, però què vos penseu? Té una cua darrere i una trompa davant, pom, pom, pom. I al final, el gros i el prim, en aquella casa abandonada d'Albalat, després d'haver espantat a la velleta del conte, es quedaren feliços i contents, en la boca oberta, perquè una mona feia monades amb el seu monet, i quan tu fa monades i es riu, és feliç. I al final, l'osset va dir: amics i amigues, el conte de la velleta ja s'ha acabat, perquè Ramon contestà: conta quan són. Bernat va dir: puig al terrat. Martí contestà: tira-li. Pere, pega-li darrere. I Marieta agarra la desentaranyidoreta. I a la cric, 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 el conte ja s'ha dit. I a la crac, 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 el conte... ole!